De l'empresa Mullor, el que jo destacaria al llarg dels anys que us conec és el servei ràpid, eficient i l'aportació de solucions davant de problemes. O sigui, durant els anys d'experiència ens hem trobat moltes vegades que teníem uns problemes i l'empresa Mullor ens ha solucionat el problema, ens ha portat la solució i l'ha posat a la pràctica immediatament. Podria explicar-vos un incendi que vam tenir a l'oficina central amb els caixers automàtics, que es va omplir tot el que és la planta baixa i primera planta de l'oficina de fum. Això va ser un dia a la tarda amb una manifestació i el mateix dia es va mobilitzar l'empresa Mullor amb una quantitat de gent al front i la imatge que em va quedar més gravada és l'encarregada que teníeu en aquell moment enfilada a dalt d'unes escales d'allà a la mateixa planta baixa, donant instruccions a tot el personal de Mullor que van aconseguir que l'endemà mateix pogués obrir l'oficina, a pesar d'estar tota negra, plena de fum, amb els bombers i tal.